Bon dia. Hola. No t'agrada estar aquí? No m'agrada gaire. Per què? No et sé dir per què, però em sento com estrany. Estic com molt pendent del meu cos. M'agrada la cuina, a mi. També és veritat que la cuina és el meu espai natural, a casa. I em sento molt còmode en una cuina. Doncs el pròxim dia tornarem a posar aquí. Graupera, Biden serà president, no? Jo crec que sí. Jo ho vaig dir la nit electoral. A mi Sí. Vaig dir-ho, de fet, abans, que seria president per poc. Ho vas dir quan no ho deia ningú, et diré. És així? Perquè hi havia un moment de la nit electoral que semblava que Trump, sobretot després d'haver guanyat Florida, no? Que s'emportava tot al sud i que estats que estaven en dubte eren per ell, però al final hi ha hagut aquesta remuntada a l'últim minut. A Geòrgia aquest matí ja s'ha produït el tomb, es produirà també a Pennsilvània, no? Bueno, ja ho veurem. Jo tinc tres afirmacions, que evidentment no sé si són veritat o no, però crec que podrien ser veritat, o que almenys aposto per aquestes tres coses, o tinc un raonament per apostar per aquestes coses. Una és que guanyaria Biden per poc. Dues, que el recorregut judicial del que faci Trump és molt curt. I tres, que no hi haurà disturbis. Pot haver-hi coses petites, aldarulls, potser algun moment de violència en algun lloc molt concret, però que no hi haurà un conflicte civil com hi ha gent que diu. O sigui que tutto andrà bene. Bueno, això sí, ets pro-Biden, jo aquí no m'hi fico. Home, que no hi hagi disturbis... Això estem a favor, sí. A no ser que estiguem a favor de la teoria del caos, que hi ha gent a favor de la teoria del caos. Avui, de tota manera, no parlem ni de Biden ni de la teoria del caos, sinó de la vergonya. Sí, però una mica la raó per la qual et vull parlar de la vergonya té a veure amb el que hem vist aquests dies a les eleccions americanes. El que estava pensant jo és si la vergonya és útil per alguna cosa, perquè si la tenim per alguna cosa deu ser, no? La vergonya és un d'aquests temes infinits, és com un oceà de coses i no tenim temps de parlar-ne, però políticament té una funció molt clara. I l'exemple que et vull portar, te'n porto dos. Un és molt antic, és La República de Plató, el llibre fundacional de la filosofia política d'Occident, que en el llibre 5 explica, ell intenta argumentar que les dones han de poder fer el mateix que els homes, és a dir, ser governantes, etc. És un moment molt revolucionari en la filosofia política del moment. I també que no hi ha d'haver famílies, que tot ha de ser en comú, els fills, el sexe, la reproducció. Per poder demolir tot el sistema familiar i normal, comú de la Grècia antiga, el primer que necessita erosionar és la vergonya. I la manera com ho fa és dient que les dones i els homes haurien de fer gimnàsia junts, que això en el cas gimnàstica, que això en el cas de la Grècia clàssica vol dir despullats. És a dir, fer gimnàstica despullats junts, perquè ell diu que la vergonya de veure el cos de l'altre és una convenció. I ell necessita trencar aquesta convenció, trencar la convenció eròtica, que és la que ens porta a reproduir-nos, la que ens porta al desig, per construir una ciutat completament racional. I necessita trencar la vergonya. Aquesta és la vergonya del cos. Sí. Que és un tipus de vergonya. Però no és només vergonya del cos en el sentit d'avui, que em veurà el Michelin i tal, no, sinó que és una vergonya que encora l'erotisme, encora el desig, i per tant encora per què t'agrada aquest cos i no per què no t'agrada aquell altre. És el misteri de veure o no veure el cos que voldries veure o que voldries tocar. Si trenques aquesta vergonya, creu ell, trenques també tot l'erotisme i per tant tens una societat que camina cap a la racionalitat. Però el que és interessant d'aquest argument és la creença que la vergonya és una convenció, que la vergonya és un acord implícit entre coses que assumim que ens fa vergonya i coses que assumim que no ens fa vergonya. I això per què és important i per què té relació? Per exemple, cantar. Sí. Cantar, la gent que no en sap gaire, hi ha un consens generalitzat que cantar malament provoca vergonya. En públic. Sí, clar. Bueno, vull dir que dins de la família la gent... La vergonya sempre requereix d'una altra, no? Sí, però hi ha coses que et fan vergonya dins de la família, no? Hi ha coses que et fan fora. És que és important això perquè jo crec que la vergonya no només fa aquesta utilitat, sinó que dibuixa cercles d'inclusió i exclusió. Hi ha coses que, perquè creiem que fan vergonya, ens agrupen, i perquè creiem que no fan vergonya, també ens agrupen d'una manera o d'una altra. L'altre exemple que jo crec que explica això té a veure amb les eleccions americanes, té a veure amb un principi de la psicologia social que es diu la veritat per la prova social. Que això vol dir que hi ha de vegades que considerem que coses són veritat, no perquè ens ho digui la raó, ni perquè ho haguem comprovat amb els nostres sentits, sinó perquè veiem que tothom més o menys ho considera normal i per tant nosaltres ho considerem veritat. Un cas que no té res a veure amb el que estem dient, que té a veure amb això, és els aplaudiments enllaunats. Això fa vergonya? No, els aplaudiments enllaunats què són? Són una cosa que tots critiquem, no? Quan tu veus un sitcom i hi ha gent... Això, dius, és ridícul, però hi ha molta recerca que demostra que si tu agafes un grup d'espectadors, dos grups, i els ensenyes la mateixa sitcom, i a uns els ensenyes amb riures enllaunats i als altres sense, els que ho veuen amb riures enllaunats la puntuen més alt en termes de com de graciosa és. Perquè el riure és contagiós, i quan sentim algú riure, no
nosaltres riem per contagi. No, doncs aquest contagi és el que es diu la prova social. La prova social també s'expressa en d'altres coses. Hi ha una cosa molt estudiada que es diu l'efecte espectador, que és que si tu et passa una desgràcia, una emergència, tens més possibilitats de que algú t'ajudi si estàs sol i hi ha una persona que passa, que si hi ha moltes persones al teu voltant, posem al metro. Perquè l'efecte de l'espectador és que si ningú reacciona, doncs deu ser que no passa res. Hi ha com un contagi de la inactivitat, no només del riure. La prova social funciona. Ensopegar, caure, i descobrir de sobte, u, que no t'has fet mal, i dos, que no t'ha vist ningú. Això és un gran plaer. Això et dona plaer, tu? Saps que hi ha dues menes de... Ens estem desviant, però no passa res. Hi ha dues menes de persones saludables, segons la psicoanàlisi, dues menes de neuròtics, que són els obsessius i els histèrics, que jo comparo, en un llibre que tinc, comparo entre els orgullosos i els vanitosos. El vanitós és la persona que quan s'ensopega davant de tot de gent pel carrer, el primer que fa és mirar si algú l'ha vist. Des de terra mateix, aixeca el cap a veure la vergonya. Mentre que l'orgullós és algú que el primer que fa és mirar si s'ha fet mal. I després ja mirarà si algú l'ha vist o no. Tu què fas, que n'alies? Que sóc la segona opció, però no em defineixo gaire amb el que diu el Grau Pere. És a dir, és que jo crec que em moc entre la vergonya, però en el fons dic, he de tirar, saps? He de seguir caminant. Això vol dir que tens més orgull que vanitat. Tens més orgull que vanitat. Però bueno, és igual. El que jo vull dir és que la prova social és molt important per construir la vergonya. I aleshores, això on va parar? Jo vull anar a parar la idea que el que hem vist en la revolució política... Dóna'm una conclusió que he d'anar a veure com està la cosa als Estats Units. La revolució política de Trump dels últims 4 anys es basa en qüestionar la idea de vergonya de les elits periodístiques, les elits acadèmiques, les elits urbanes i econòmiques dels Estats Units, que consideren que hi ha idees, maneres de viure, fes religioses, que no haurien de formar part de l'esfera pública i que es fan vergonya. I Trump diu, no, hi ha altres formes de vida que a vosaltres us fan vergonya, però que són legítimes. I aquesta és la revolució de la vergonya de molta gent que ha donat suport a Trump en els últims 4 anys.